Hi ha 3 edificis amb més de 150 habitatges, una llar d'infants, una escola i l'accés a una cinquantena de cases unifamiliars. L'espai públic, però, està igual que quan es va urbanitzar als anys 60. Els veïns reclamen una posada al dia. Son zonas maltratadas que el simple deterioro por el paso del tiempo y por las lluvias las ha hecho polvo y necesitan una reparación, pero con urgencia ya. O sea, es algo que no se puede demorar. Hi ha un projecte fet en espera de finançament. Preveu urbanitzar l'espai eliminant barreres arquitectòniques i millorant l'accessibilitat, així com instal·lar una àrea de jocs infantils en aquest descampat i regular aquest aparcament situat en un dels accessos al Parc de Collserola. Els representants veïnals expliquen que l'obra hauria d'haver començat el mandat passat. Estaba comprometida, había un presupuesto, estaba todo hablado y estaba comprometido el que de inmediato que se finalizara con la zona anterior se acabaría con el último fleco, que es el espacio este de aquí, que son los tres edificios y el entorno de la escuela. Eso tenía que haber sido en el 2018. Els veïns han reivindicat l'inici dels treballs al darrer Consell de Barri de Montbau, en què han incidit en el fet que forma part d'un pla per urbanitzar espais públics del barri que només s'ha executat parcialment. Això és la primera cosa. De novembre, perquè hi havia un acord perquè es fes aquesta comissió tècnica, el Pablo, que és a Visca Sant Genís, i una de les coses que feia era una caminada